Avui tornem a fer una sortida escolar i en aquest cas acompanyarem tot el matí els alumnes de 5è de l'Escola Maria Auxiliadora de Terrassa. El camí a peu fins a la destinació és llarg, per tant ens avancem per preguntar exactament què visitaran els nens i nenes. Com a empresa som la Societat Municipal de Comunicació de Terrassa, englobem la Canal Terrassa, la Ràdio Municipal de Terrassa i també el diari digital, el terrassadigital.cat, i a més, com a empresa també gestionem el Cinema Catalunya. El que els ensenyem per als nens són precisament les nostres instal·lacions, tant de Canal Terrassa com de la Ràdio Municipal. Una proposta que va fer l'Ajuntament que tots els col·legis que puguin passar per aquí i vegin com és un mitjà de comunicació. El fet de visitar un mitjà de comunicació municipal, en aquest cas, o local, permet que molts alumnes puguin conèixer un mitjà que hi ha a la ciutat. I on tenen l'oportunitat de veure no només el que poden veure per la tele, sinó tot el que hi ha darrere de la tele, que sens dubte és el que moltes vegades més els agrada i el que a nosaltres també ens interessa ensenyar. Durant la visita, els alumnes de 5è de l'Escola Maria Auxiliadora coneixen diferents espais de la ràdio i la televisió de Terrassa. Per als joves, aquesta sortida és una bona oportunitat per conèixer la part que no es veu de la televisió i quin és el funcionament d'un mitjà de comunicació. Això ajuda a complementar d'una forma pràctica la seva assignatura de competència audiovisual que desenvolupa l'escola a cicle superior. També pot ser una notícia que després això servirà per fer un reportatge. És una sortida que portem anys ja fent i creiem que és molt interessant que els nens visquin in situ això que poden veure per la tele o per sentir per la ràdio, que la informació surt d'un lloc concret on es treballa i d'on es programa una mica la informació que nosaltres rebem a casa. La complementària que fan, que la fa un altre especialista, no la fa el tutor, és una complementària una miqueta dedicada als mitjans de comunicació audiovisual. I suposo que és una manera de portar a la pràctica tot el tema que fan aquí a nivell una miqueta més escrit o més pràctic, portar-ho a la pràctica i visitar veritablement el que és. Que vegin com es fa la televisió, com es fan els informatius, què és un plató, com treballem internament. En definitiva, el que intentem, sempre amb un vocabulari proper als nens que passen per aquí, és que puguin conèixer per dintre el món de la televisió i sobretot de la que tenen més a prop de casa seva. Nosaltres des dels cursos de quart, 5è i 6è fan la complementària una hora setmanal que es diu competència audiovisual, i precisament volem treballar tots aquest aspecte més de tractament de la informació, de la publicitat, i aquesta sortida ens complementa molt bé el taller de complementari audiovisual. Algú de vosaltres va passar per l'Ajuntament per la tarda, a les 7, quarts de 8, algú va passar? Algú veu veure aquesta imatge que us ensenyo ara? La visita per diferents espais de la ràdio i la televisió local ofereix als alumnes una bona oportunitat de conèixer dos mitjans de comunicació que hi ha a la seva ciutat. Pels docents, aquesta sortida és una bona forma d'ensenyar als joves que al seu entorn existeixen formes de rebre informació propera. Aquestes sortides també són molt importants pel Canal Terrassa, ja que donen a conèixer la seva tasca i compleixen amb el seu objectiu de ser un mitjà obert i proper a la ciutadania de Terrassa. És important perquè molt fàcilment poden accedir a una programació, a una agenda cultural, als programes, als reportatges que potser ells mateixos surten que són reportatges d'escola o de festes o de coses de la ciutat, ho poden veure transmès a la seva tele, al seu medi més proper. És important, perquè per exemple nosaltres des de l'escola, ells sí que veuen a l'escola, veuen altres programes, etc., veuen altres cadenes de televisió, però preguntant i tot ens hem donat compte que veritablement la local la tenen com molt oblidada. Molts deien, quin canal no el tenen sintonitzat, vull dir, no el tenen a l'abast. I és una manera també de dir, ei, tenim això, busquem això, que veritablement si voleu saber això, notícies de la ciutat, és el millor lloc on les podeu saber. Som un mitjà públic, el nostre objectiu, a banda d'informar, d'entretenir, de ser propers a la ciutat, també és donar-nos a conèixer i que la gent, grans i també petits, coneguin quina és la nostra feina. I passa per això, passa per ser transparents, per ser oberts, perquè puguin vindre a veure. Els alumnes gaudeixen d'una visita molt especial per a tots ells.
La televisió és el mitjà de comunicació que més consumeixen i els ajuda a fer-se una idea de com es treballa. A més, durant la sortida, els alumnes també veuen com es fa ràdio en directe, fent una aproximació a un mitjà de comunicació que encara no el tenen com a habitual. El fet d'estar en unes instal·lacions d'una televisió doncs els hi fa gràcia veure una mica el decorat i tal, i aquí, a més, el que fem és que els ensenyem, per exemple, com funciona el teleprompter. El teleprompter és el sistema aquest que hi ha als informatius per poder llegir una notícia mirant a càmera sense tenir que mirar papers, no? Llavors els posem aquí a la taula d'informatius i amb uns pedals que tenim poden veure i fer posar-se el text al teleprompter i llegir-lo i practicar. Avui dia, que la ràdio la tenen tant com oblidada, és una manera de dir que tenim això, aprofiteu, no? I visitar-la perquè és un tema que cada cop ens donem compte que entre l'Spotify una cosa i una altra cada cop és un tema que els queda més lluny i val la pena anar a visitar les instal·lacions una miqueta i saber que tenen allò, que hi ha una ràdio a Terrassa, que hi ha una televisió a Terrassa, perquè veritablement si volen conèixer les notícies que passen a Terrassa és el millor lloc, no? Sí, és veritat que hi ha el perill de perdre, sobretot les joventuts que pugen, els nens més petits, nens i nenes més petits que pugen, sí que és veritat que potser hi ha aquesta por de perdre la ràdio com a mitjà. Nosaltres ens ensenyem el que és la ràdio, el que és un estudi, el que poden sentir des de casa seva, fins i tot a quin dial ens poden trobar, perquè això dels dials moltes vegades sona, a molts encara els hi sona xino, no?